Interpel·lacions no hi ha al·lusions, no, senyor Boada. Les interpel·lacions no. El vuitè punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al govern sobre les conseqüències econòmiques de l'espoli fiscal que pateix Catalunya i l'abordament de la solució. Presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Beltran. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyores diputats, conseller d'Economia i Finances, senyor Andreu Mascolell. Com vostè sap, Catalunya pateix un robatori fiscal insuportable a mans d'Espanya. En concret, 20.000 milions d'euros paguen els catalans en impostos que se'n van a Madrid i que no tornen al nostre país. Això significa 3.000 euros per català a any d'impostos que paguem que se'n van a Espanya i que no tornen al nostre país. Això ha comportat el col·lapse de les finances de la Generalitat de Catalunya i també el col·lapse de la nostra economia. Actualment hi ha un deute públic que creix com una bola de neu, que enguany ha significat el pagament de 1.500 milions d'euros en interessos i que l'any que ve significarà un pagament en interessos de 2.200 milions d'euros. S'ha convertit ja el pagament en interessos en el tercer departament en despesa de la Generalitat de Catalunya, després de la sanitat, després de l'educació. Allò a què més destinem recursos públics és el pagament dels interessos derivats d'aquest deute per culpa del dèficit fiscal, del robatori fiscal que pateix Catalunya a mans d'Espanya. Això ha comportat retallades a la sanitat, a l'educació, un fre a la inversió en infraestructures, en recerca i desenvolupament. Davant d'aquesta situació, el govern de la Generalitat no vol apostar per la independència política, vostès mateixos ho afirmen, ho voten a cada ple, i posen tots els ous en un mateix cistell, en aquesta pretensió de pacte fiscal amb l'Estat que impliqui un increment substancial dels recursos econòmics. I ho han concretat vostès mateixos en aquest informe, en aquesta proposta del govern de la Generalitat, que és l'informe per un nou model de finançament basat en el concert econòmic. I què diu aquest informe? Doncs la veritat és que és molt interessant, perquè vostès mateixos reconeixen que aquest pacte fiscal que proposaven de concert econòmic es va encongint a cada dia que passa, i aquest pacte fiscal en línia al concert econòmic avui ja no és possible, ja no se'l creu ningú. Recordi que la primera proclama del seu govern de la Generalitat, quan van fer públic el seu projecte de pacte fiscal, era el d'aconseguir un concert econòmic com el del País Basc i com el de Navarra. Un concert econòmic, per tant, que quedés fora de la regulació del règim comú de la Llei Orgànica de Finançament de les Comunitats Autònomes. Quina és la diferència substancial? El concert del País Basc i a Navarra implica que recapten tots els impostos que paguen els ciutadans en aquestes comunitats autònomes i només es transfereix a l'Estat una petita part d'aquests impostos. Per contra, el model de finançament comú és l'Estat qui recapta tots els impostos que paguem els catalans i en retornen una petita part a Catalunya. Això és el robatori fiscal que patim en aquells moments. I què diu la pàgina 25 del seu informe? Que la doctrina del Tribunal Constitucional ha considerat que la disposició constitucional només és aplicable al País Basc i a Navarra pel que fa als efectes de concert econòmic. Ho ha considerat així de manera preventiva i expeditiva el Tribunal Constitucional en la sentència contra l'Estatut. I en la pàgina 71 del seu mateix informe diu: cal concloure que, d'acord amb la jurisprudència constitucional, ha de ser la LOFCA la disposició que incorpori el nou sistema de finançament a l'ordenament jurídic vigent. Més clar, l'aigua, i ho diuen vostès mateixos. També reconeixen que l'Estatut de Catalunya no permet que hi hagi un model de finançament com el del concert econòmic per a Catalunya. Però diuen que és possible. Diuen que és possible que ens assaltem el que diu l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i que sí que aconseguim aquest model de concert econòmic. I diu: la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut nega la naturalesa vinculant de les previsions estatutàries i reitera la completa llibertat del legislador estatal per definir el model de finançament. Per això, en la pàgina 48, diuen vostès: no sembla massa coherent argumentar ara que el respecte per l'Estatut d'Autonomia de Catalunya impedeix establir un sistema de finançament similar al concert sense modificar l'Estatut. És a dir, que el que ens diuen és que vostès esperen que el legislador estatal sigui més ambiciós a favor de Catalunya,
És a dir, faci una llei de finançament més ambiciosa a favor de Catalunya que no pas les previsions de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. És a dir, que vostès dipositen totes les seves esperances a que els espanyols i els legisladors espanyols pensin més en els interessos de Catalunya i siguin més ambiciosos respecte als interessos de Catalunya que els propis diputats del Parlament de Catalunya que van aprovar un Estatut d'Autonomia que diu que no volem el concert econòmic i que el que ens hem d'assimilar és el model de finançament comú de totes les comunitats autònomes. Per tant, haurà de ser el legislador estatal el que digui no, escolti, és veritat, és que vostès es van equivocar els catalans aprovant aquest Estatut d'Autonomia. Nosaltres els anem a aprovar una LOFCA més ambiciosa, amb concert econòmic, amb tots els diners que traurem a les altres comunitats autònomes i a l'Estat espanyol per entregar-los a Catalunya. I aquest és el projecte que en aquests moments estem defensant des d'aquesta institució catalana. És absolutament kafkià i surrealista. Estem caient en una errada política, en una demència política col·lectiva a tot aquest Parlament de Catalunya, dient-nos que ens hem de saltar el nostre propi estatut perquè els espanyols seran més ambiciosos i vetllaran per nosaltres. Després han reconegut que, d'acord, que s'ha de fer dins de la LOFCA, però que farem una excepció catalana. Hi haurà una excepció catalana en el model de finançament. Però ens trobem amb un article 138.2 de la Constitució espanyola que diu que les diferències entre els estatuts d'autonomia no poden implicar privilegis econòmics i socials. La seva aplicació a Catalunya, diuen vostès mateixos, a més, la del concert econòmic, no impedeix que legalment es pugui estendre a d'altres comunitats, ni té per què provocar una pèrdua de recursos a les altres comunitats. És a dir, que d'excepció catalana no n'hi ha cap. Vostès mateixos estan dient que aquest model serà aplicable a d'altres comunitats autònomes i duen el seu propi projecte. A més, ens trobem en una situació en què la pròpia sentència del Tribunal Constitucional diu que les decisions tendents a garantir la suficiència financera de les comunitats autònomes han d'adoptar-se amb caràcter general per l'Estat i de forma homogènia per a tot el sistema. Per tant, ni tan sols és possible una excepció, no només per a Catalunya, sinó per a algunes comunitats autònomes. És que s'ha d'aplicar de forma homogènia per a tot el sistema. I vostès mateixos reben el clau i afirmen la darrera paraula sobre la pervivència del model de finançament continuarà corresponent a la decisió lliure de l'Estat, efectivament. Els agraïm la sinceritat que almenys en els documents vostès posen, no en les declaracions públiques. També és l'època de les rebaixes, ens apropem al gener i d'aquest model de concert econòmic hi apliquem una sèrie de rebaixes per tal que la cosa quedi una miqueta més limitadeta. I així diuen que accepten un model de cessió total de rendiment de tots o quasi tots els tributs que els hi correspon al model de concert basc. És a dir, ja estem en el quasi tots els tributs, quasi tots. Quins ens deixarem pel camí? L'impost de societats, l'IVA, l'IRPF, al final tots i quasi tots serà només algun. També renuncien a una quota de retorn perquè el que diuen és que l'Estat podrà retenir part del rendiment que li correspon i per tant ja no serà la Generalitat de Catalunya qui li retornarà una quota de retorn, sinó que l'Estat ja es quedarà la part del rendiment que li correspon. Després ens diuen, escolti, Catalunya per això, malgrat no pugui tenir una excepció catalana, malgrat que no puguem sortir de la LOFCA i tenir un model de concert econòmic, sí que pot tenir més recursos. Sí que pot tenir més recursos. I diuen, una major disponibilitat de recursos per la Generalitat no ha de suposar una menor disponibilitat de recursos per les altres comunitats autònomes. Això es podria fer a través de l'aportació de més recursos per part de l'Estat al sistema de finançament comú. És a dir, que l'expectativa és que l'Estat aboqui més recursos al sistema de finançament comú. Un Estat que té un 7% de dèficit públic, que està absolutament arruïnat i que acaba de fer una modificació constitucional per limitar el 0% el dèficit públic en els propers anys, el que diem és que tenim l'esperança que aboqui més recursos al sistema perquè Catalunya pugui tenir més recursos a diferència de les altres comunitats autònomes. Bé, jo els recordo una qüestió. Saben quin va ser l'únic article del model de finançament que el Tribunal Constitucional va declarar nul en la sentència contra l'Estatut? Aquell que deia que la Generalitat tindria dret a gaudir de més recursos si feia un esforç fiscal superior a la resta de comunitats autònomes. El que es va encarregar va ser això. És a dir, el que es va encarregar va ser que la Generalitat no pot tenir més recursos encara que faci un esforç fiscal superior. I nosaltres el que aquí diem és que efectivament l'Estat posarà més diners en el model
i, per tant, nosaltres podrem aconseguir més recursos econòmics. Reconeguem la crua realitat, que la bena no ens continuï tapant els ulls. La sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut liquida qualsevol possibilitat de tenir un model de finançament fora de la LOFCA, liquida qualsevol possibilitat de tenir una excepció catalana, liquida qualsevol possibilitat que l'Estat aboqui més recursos perquè Catalunya pugui tenir més recursos. És un sistema que està blindat i bloquejat, i ja ho deia l'Estat espanyol a les acaballes del franquisme, està todo atado y bien atado. I és que ara anirem els catalans a aconseguir que Espanya i que els espanyols siguin més generosos amb nosaltres del que tots nosaltres ho vam voler ser quan vam aprovar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya l'any 2005, després es va pactar amb les Corts Espanyoles l'any 2006 i es va refrendar en referèndum. Bé, aquest gerro d'aigua freda que nosaltres, evidentment, hem aplicat aquesta mita, aquesta fantasia del model de finançament, té alguna solució. Té alguna solució per tal que Catalunya efectivament ens en puguem sortir. Però això ja li ho diré després en el torn de rèplica. Gràcies, senyors diputats.